Avui serà un gran dia, aprofita'l. Fa just 6 mesos que vaig començar el meu canal de YouTube i em fa molta il·lusió aquest vídeo que t'explico ara perquè té molt a veure amb els motius pels quals vaig decidir començar aquest canal de YouTube i té molt a veure amb molts i molts vídeos dels que he anat penjant durant aquest temps. No et perdis ni un minut d'aquest vídeo. Escolta'm fins al final per saber què tenen a veure les 5 hores, la destral i els meus vídeos. En un dels anteriors vídeos de Mutants de mitja closca parlava de les not to do list i us parlo d'elles com una de les moltes coses que ens va deixar Benjamin Franklin. Una més són aquesta regla de les 5 hores. Franklin, amb 10 anys, va deixar l'escola. Els seus pares, amb 17 fills que tenien, no es podien permetre pagar-li a l'escola o tenir-lo, més que pagar-li a l'escola, tenir-lo sense treballar, així que el van posar a treballar en una impremta. Quan va morir amb 84 anys, podríem dir que va ser científic, inventor, va anunciar el principi de conservació de l'electricitat i és l'inventor del parallamps. Podem dir que és filòsof i a més va ser president de la Societat Filosòfica dels Estats Units, empresari. Va treballar en una impremta, va ser la seva primera feina, de fet no pròpiament en una impremta, sinó com el típic nen de pel·lícules amb el diari a la mà al carrer dient o cridant notícies, última hora. Ell va muntar després la seva pròpia impremta. Va escriure diversos llibres i poemes, per tant, escritor, jugador d'escacs, van escriure uns quants assajos sobre moviments i va ser president de diverses associacions. Va fundar el primer departament de bombers de Filadèlfia, el primer director general de Correus d'Estats Units, lluitador per la independència dels Estats Units, un dels pares de la fundació dels Estats Units, té el títol de fet de The First American. I moltes coses més. Té un cràter a la Lluna amb el seu nom. Com un nen sense estudis va aconseguir tot això? I sense estudis va continuar. Si miréssim el seu currículum veuríem que diu estudis primaris, els que va estudiar fins que va tenir 10 anys. No és que de gran fes una llicenciatura. Segons Michael Simons, ho va aconseguir a través de la regla de les 5 hores. Michael és qui va posar nom en aquest concepte que Franklin practicava. És molt simple. Per molt ocupat que estiguis, has de dedicar almenys una hora diària, 5 a la setmana, a aprendre i practicar. I ho has de fer tota la vida. Recordeu el vídeo de l'Etern aprenent amb en Jigoro Kano? És el creador del judo i encara avui al dia en tota la història el judoka que ha assolit el rang més alt, l'únic que té el títol de sensei. I com ho va fer Jigoro? Jigoro era l'etern aprenent. Doncs això, de la fórmula és fàcil, 1 hora cada dia, de dilluns a divendres, aprendre una mica i practicar. I el primer problema que et trobes, segurament, és el no tinc temps. D'on trec 1 hora cada dia si ben just arribo? Deixeu-me que us expliqui un conte. Hi havia una vegada un llenyataire que va trobar una feina que li interessava molt per el sou que tenia, les bones condicions, li queia a prop de casa. Així que el llenyataire estava decidit a fer una bona feina. El primer dia de treball es va trobar amb el seu capatàs i li va donar una destral i una zona per fer la tala. Entusiasmat, molt entusiasmat, el llenyataire, amb molta energia, es va dirigir cap a la seva zona a talar arbres i va aconseguir fer-ne 18 arbres el seu primer dia. El capatàs, quan va acabar la feina, li va dir: felicitats, aquí tens un gran futur. L'endemà, el tio, molt motivat, encara amb més ganes, tenia la intenció de superar el seu rècord. Per tant, es va aixecar d'hora, es va presentar a la feina, encara més d'hora, ja sabia on anava i directe se'n va anar. I a l'acabar el dia
molt cansat, amb molt d'esforç, va comptar quants arbres havia tallat i només eren 15. Va pensar, clar, és que el dia, els nervis, potser vaig anar a dormir tard, es va planificar per fer-ho millor el dia següent, va anar a dormir abans, es va tornar a presentar el primer al lloc de treball i va començar el dia i va començar a talar arbres amb màxima energia. Quan va acabar el dia només n'havia tallat 7. El dia següent 5. I el següent, la tarda, se la va passar tota intentant acabar de tirar a terra el segon arbre i no ho va aconseguir. Trist, molt trist, el llenyataire va anar a veure el capatàs i li va dir que s'hi esforçava molt, que tenia moltes ganes i que no entenia què estava passant perquè des del primer dia, que cada cop que s'hi estava fent molt, no? El capatàs va mirar-lo amb ell, va mirar la destral i li va dir quant temps fa que no s'ha esmolat la destral? I el llenyataire va dir, no he tingut temps d'esmolar la destral, estava tallant arbres, no? Aquesta pot ser la nostra falta de temps. Estem massa ocupats talant arbres com el llenyataire del conte de Jorge Bucay. Us recomano els contes de Jorge Bucay, són tots sempre boníssims. Té un llibre que és només això, contes d'historietes així curtes. No t'oblidis mai del que és important, si no aprens cada dia, cada cop tallaràs menys arbres. Tornem a la regla de les 5 hores, 5-hour rule. En l'aprenentatge complet, en un aprenentatge, tenim 3 fases. Normalment, o molt sovint, ens quedem en la primera. Les 3 fases són la introducció de la informació, després la reflexió, comprensió i, finalment, la experimentació. En aquesta introducció parlaríem sobretot de la lectura. Warren Buffett, que ja era ric quan la meva àvia era jove i encara està al capdavant de la seva companyia, sí, en grec Abel serà el futur successor, però de moment ell no es mou de lloc, crec que està fent aquí una mica un pols amb Isabel II, a veure quin aguanta més temps. Deia que Buffett ha dedicat tota la seva vida a llegir unes 5 hores diàries, començant per als 5 diaris que cada dia llegeix. Igual han fet personatges com Bill Gates, l'ex de la Melinda, que també a través del seu canal de YouTube ens recomana molts dels llibres que ha llegit, 50 llibres l'any. Dan Gilbert, 1 hora o 2 cada dia de lectura, o Elon Musk, que segons el seu germà cada dia llegia 1 o 2 llibres. Diuen que va aprendre el tema de fabricar coets llegint llibres. I aquí la importància de l'speed reading, o llegir més ràpid que Usain Bolt, un dels altres vídeos que tenim en aquest canal de YouTube i un dels més vistos. Llegir és aquesta forma d'entrada per excel·lència, però tenim altres formes d'entrada, de rebre informació. Evidentment, una pot ser els vídeos de YouTube, buscant temàtiques que ens interessa, escoltant podcast, mirant programes, els audiollibres, programes de ràdio, millor Girona FM. Busca les teves formes d'aconseguir aquesta informació del que més t'agradi, aprofitant els moments, quan vas a córrer, quan vas en cotxe. Elimina a la tele, elimina continguts que no t'aporten res. Segon pas de la introducció és la reflexió. Reflexiona, comprèn, fes aquesta informació, fes-la teva. D'aquí ve el Read and Write descrit a l'agenda de Benjamin Franklin. Ell cada matí dedicava unes hores a això, a llegir i a escriure. La millor forma de reflexionar, de rumiar, evidentment, és sempre paper i boli, o si ho prefereixes, teclat i pantalla. Tot això que aprens ho has d'anotar, i has d'anotar-ho en algun lloc. El lloc es diu Second Brain, és la teva memòria externa. Això també donarà per un vídeo, però resumint, hauries de tenir un lloc on guardis tota la teva informació. Pot ser una llibreta, pot ser una agenda, pot ser una aplicació informàtica. Tot el que explico en aquests vídeos surt del meu Second Brain, que en el meu cas és l'Evernote. L'Evernote fa més de 10 anys que el tinc i hi ha milers de notes i anotacions. I finalment,
El tercer punt, i el més important, fes allò que has après, practica-ho, posa-ho en marxa, perquè si només ho llegeixes, al final no has après res, has passat l'estona. En canvi, si ho fas teu, ho assumeixes i llavors sí que ho tens après de veritat. Ho poses en pràctica. D'aquí una mica l'origen del meu canal de YouTube. Una de les formes de posar les coses que has après en pràctica és explicant-les o ensenyant-les. I aquest és el meu 35 vídeo. 35 vídeos des que vaig començar el canal, ara fa 6 mesos. Per tant, moltes gràcies per haver arribat fins aquí. Recorda que somriure és gratuït. Si t'ha agradat, ja saps, si us agrada, m'agrada aquí al costat. Així em dones un cop de mà amb els algoritmes aquests de YouTube que fan que els meus vídeos apareguin a la pantalla de més gent. Si encara no estàs subscrit, a l'altre costat, així no et perdràs el següent vídeo. M'encantarà rebre els teus comentaris aquí sota mateix o a través del blog. No dubtis a compartir-ho amb qui creguis oportú, o més ben dit, sisplau, comparteix-ho amb tothom que puguis, i com sempre les novetats a bartu.cat. Cuida't.